Mireu, l'autenticitat d'un poble és indestriable de les persones que durant anys treballen per ell. Compartir, estimar els fenòmens polítics, culturals, socials del poble on vius, que això és ser nacionalista, i res més, ser del bloc o ser de Compromís. Tot això és una emoció forta, una emoció que dura i que aporta a les persones i als nostres pobles efectes del tot benèfics. El bloc, de la mà de la gent com vosaltres, representa la força de les conviccions conduïdes amb intel·ligència, l'atenció permanent a totes aquelles coses que afecten a les persones que ens envolten i el desig permanent de viure en un poble que vol ser propietari del seu futur i alhora conscient del seu passat. Ens és del tot necessari mantindre i incrementar la presència de la nostra gent, que sou vosaltres, que és la gent com vosaltres, en tots els ajuntaments i també a les Corts Valencianes. Nosaltres som de l'opinió que no solament el govern central és culpable d'estar fent les coses mal, sinó que els índexs d'atur, els índexs de fracàs escolar, la situació del nostre sector productiu, de la indústria, la situació de l'estat de benestar, ja siga en la salut, ja siga en l'educació, en l'atenció als dependents, etc., són coses que són fins i tot senyes d'identitat pròpies que venen de la mà del govern Camps. És un president que està deslegitimat. De fet, no sé si sabeu que estan pensant-se ni tan sols utilitzar la seva imatge en els cartells electorals. Ja se visualitza fins a quin punt ha arribat la seva deslegitimació. Un projecte amb un clar objectiu, ser la vostra veu en l'Ajuntament de Benissa, com hem sigut fins ara. Un projecte que volem que entre tots continuï consolidant-se com la millor opció política del nostre municipi. Un projecte que volem que siga de tots els benissers i benisseres, vinguen d'on vinguen i tinguen el nom que tinguen. Un projecte en el que pense que la ciutadania benissera pot dipositar una notable confiança en una candidatura encara per acabar, encara per dissenyar i ordenar, encara oberta, d'una candidatura amb l'objectiu de construir entre tots la Benissa que volem. Una candidatura de benissers en la qual confie plenament i en la qual crec que continuarem consolidant-nos com una sòlida opció política en el nostre poble. Una candidatura de gent preparada, de gent honesta i de gent que per damunt de tot estima i vol a Benissa i se sent molt orgullosa de ser benissera. Com ja he dit algunes voltes, la nostra intenció és gestionar d'una manera equitativa per a tots, afrontant els problemes i invertir tota l'energia i tota la il·lusió a situar Benissa en el lloc que es mereix i que tots volem. Per això vos demane que fora dels partits de sempre també hi ha vida. Una vida amb moltes més coincidències que es penseu i una vida que, si voleu, a partir d'avui podem viure-la junts en un únic objectiu, que precisament deia Mireia fa un moment, ser més feliços i ser-ho tots els dies. Res més. Molt bona nit a tots i ens vegem per carrer quan vulgueu i per